Lleida, des del punt de vista de l'UGT, sempre ha estat un territori que ha guanyat les eleccions sindicals de manera molt àmplia i si ho fa és perquè és un sindicalisme, el de l'UGT de Lleida i el, de, el del conjunt de Catalunya, però en el cas Lleida, que està arrelat al territori. Per tant, si estàs arrelat al territori, la gent del territori forma part de l'organització, estàs a totes les empreses, estàs a tots els sectors i tens força. I això contínuament s'ha anat consolidant. A part, és un territori en què hi ha una cohesió interna, com s'està veient en el Congrés, doncs molt bona, i és una cohesió des de la pluralitat, des de les diferències dels sectors d'activitat i opinions de la gent, però que es troben als punts en treballar en comú. Per tant, un reconeixement a la feina que ha fet fins ara doncs, la, la Núria i l'equip i evidentment tota la confiança doncs, que a l'equip que, entra, que entra nou doncs, ho, ho, farà igual i ho farà millor. Defensar tres punts importants per nosaltres que creiem que són com a organització i com a territori. El primer és eh, ajudar des del secretariat territorial a la cohesió de les tres noves federacions que són el resultat d'un procés de generositat i d'adequació dic històrica, de la, de, la nostra, de la nostra organització. Passem de set federacions eh, que teníem fins a fa un any, en el processos que s'està portant a de fusions, passarem i quedarem, i hem quedat ja, de fet, en tres grans federacions. Després també, eh, per nosaltres, entenem i creiem la necessitat d'estar presents en tota la xarxa de eh, moviments socials que hi hagi al territori de les Terres de Lleida. I en tercer lloc, doncs, eh, també per nosaltres és molt important el tema de, de la reivindicació i continuar lluitant pel tema de la defensa de les, de les dones, la situació en què es troben les dones la, i, les, i, la, i una mica el tema també de la necessitat de reforçar i donar-los la, la veu. Això ens coincideix en doncs, un moment polític eh, i econòmic dur, perquè el que estem veient és que la sortida de la crisi en molts casos està sent pitjor que la pròpia crisi. La gent si troba feina, no és sinònim de sortir de la pobresa. Aquesta setmana estem en la discussió dels pressupostos i la gran discussió que estem tenint amb el govern de la Generalitat és com fem que hi hagi una renda garantida de ciutadania, és a dir, que la gent tingui uns ingressos mínims bàsics per sortir de la pobresa, i al mateix temps com fem que aquesta societat sigui més solidària, més compromesa i, per tant, que hi hagi un altre uh, model fiscal i, per tant, que en un moment, doncs, en què els que tenen més, doncs, han de poder donar més perquè els que tenen menys tinguin els mínims per viure. És això quan nosaltres estem tenint, com hem tingut aquesta setmana, reunió, doncs, amb el vicepresident Junqueras, amb el debat fiscal. Ens sorprèn que a Catalunya no puguem tindre un debat fiscal, que puguem parlar de, de l'impost de les begudes ensucrades i no podem parlar de l'IRPF. I al mateix temps és necessari que les empreses agafin un compromís social de que contractin en situacions de normalitat, no en situacions d'explotació laboral. Per tant, el sindicalisme dels propers anys, a més, havent hagut doncs, la confirmació, per desgràcia, que tornem a tindre el Rajoy de president i a la Fàtima de ministre d'Empleo, que són els màxims responsables de la reforma laboral, doncs serà un sindicalisme combatiu, de mobilització i de denúncia. Mm, sí, si és cert que s'estan repuntant, eh, segons estadístiques i, i, i informació que se'ns dona des de l'administració, que s'està remuntant una mica el tema de l'atur. La, de però nosaltres sempre estem defensant que la, el concepte ja no és la quantitat, sinó la qualitat. Per tant, nosaltres continuem tenint que sí que ha augmentat la contractació, doncs, però també és una contractació de menys qualitat. I la nostra defensa és eh, intentar acabar amb aquesta praxis, amb aquesta pràctica que ens desfavoreix, ens desfavoreix i empobreix com a territori.